Tu digues. Ja. Bueno, bona vespre a tots. Espero que heu passat unes bones festes. Ara, com estos anys vingut darrere, i ni enrere, farem el sorteig per a l'Itxin, pues, a la que serà la reina de... Vicent, estem del, ací. Del proper any. Vale? Entonces, pues, passem a l'Itxin. Traurà Aïnar el paperet. I després, pues, ens centrem la traca, proclamarem la reina i a les regines i donarem per acabar les festes d'agost. Val? Laura Badenes Fernández. Un segon, Vicent.